Benvolgut col·lectiu faller del Camp de Morvedre. Estan sent un temps molt difícils per a la nostra societat i és per això que ens agradaria recordar a totes aquelles persones que ens han deixat durant aquesta dura batalla, a qui deve el còndol més absolut i el major dels suports a totes les seues famílies. També volem transmetre el nostre més sincer agraïment a totes i tots aquelles que estan lluitant a primera línia per a per fi acabar amb aquesta pandèmia, que s'estan turmentant des de fa més d'un any. Sabem que està sent un març molt diferent al que estem acostumats i des d'ací volem fer una crida a l'esperança tant a cada faller i fallera com a tots els sectors econòmics que s'han vist afectats per l'ajornament de les falles. No sabem amb certesa quan podem celebrar-les, però del que sí estem segures és de que volem que esteu tots i totes allí. Reconeixem el vostre esforç i us demanem que continueu aguantant amb la força que esteu demostrant tot el temps. Per a continuar mantenint vives les nostres tradicions, és moment de lluitar per una festa que ens necessita més que mai. Les falles no són només de març. Les falles viuen en el cor de cada faller i fallera. I siga quan siga la nostra tan esperada setmana, entre tots aconseguirem que siga màgica. Cada vegada estem més prop de poder celebrar-les. I si de normal són especials, aquestes, sens dubte, seran les més desitjades de les nostres vides. Mantingueu viva la il·lusió, sigueu prudents i responsables. I quan les condicions ho permetren, anirem, desbordants de felicitats, a retrobar-nos amb tots vosaltres.